Santcugatencs i santcugatenques, l'epidèmia del coronavirus avança. Davant d'això, l'Ajuntament de Sant Cugat continua treballant i prenent decisions per tal de contenir el contagi. És per això que he ordenat que totes aquelles gestions que s'hagin de fer a l'Ajuntament es facin de forma no presencials. Queden suspeses totes les cites prèvies i aquelles gestions o consultes urgents s'hauran de fer a través del 010 o del web, perquè totes les dependències municipals quedaran tancades a partir de dilluns. La recomanació principal, però, és que tothom miri de quedar-se a casa. Entre totes i tots hem d'aconseguir aturar la ciutat. Per això hem tancat els parcs infantils. Recomanem que no hi hagi aglomeracions al carrer si cal sortir a comprar aliments o productes de primera necessitat. No patiu, el subministrament d'aquests productes està garantit. Actuem, doncs, amb tranquil·litat, respecte, responsabilitat i solidaritat. Estic convençuda que si ho fem així ens en sortirem. Com a alcaldessa, resto a la vostra disposició les 24 hores del dia per tal d'atendre les necessitats que tingueu.